Coincidint amb el Dia Mundial del Consumidor, l'Agència Catalana del Consum ha presentat el seu balanç corresponent a 2015, un any durant el qual l'agència ha seguit consolidant el seu paper mediador i reforçant la seva aposta per la formació. Montserrat Rivera és la directora de l'Agència Catalana del Consum. Però bàsicament el que estem molt contents és perquè s'han resolt moltíssims casos amb la mediació, la qual és una via extrajudicial que descol·lapsa la justícia i permet a les persones consumidores doncs, tenir un resultat molt més ràpid, gratuït i voluntari. En l'àmbit de resolució de conflictes, durant 2015 l'agència ha resolt 7.756 reclamacions per la via de la mediació de consum, prop d'un 10% més que el 2014. També ha resolt 3.243 casos per l'auda arbitral, xifra que doble el nombre de l'auda resolts al 2012, un any anterior a l'inici del procés de tramitació de les reclamacions dels afectats per les preferents de Catalunya Caixa, un procés que va influir en l'augment dels laudes dictats en anys posteriors. Pel que fa la tasca informativa a l'agència ATEES 50.832 consultes xifra que representa un augment de gairebé un 4% respecte a 2014 amb les telecomunicacions i internet com a sectors de més interès i és que aquestes temàtiques són també les que concentren la major part de les reclamacions al 2015 en concret 4 de cada 10 s'ha intentat fer molta mediació en aquest tema de fet eh les reclamacions han disminuït dintre de què han sigut les més importants, han disminuït un 27%, en que estem fent una molt bona feina en aquest sentit, que no podem deixar de fer-la, és evident. L'any 2015 també està positiu per l'activitat formadora i de conscienciació que impulsa l'agència, tant a les escoles com en col·laboració amb els agents econòmics, un àmbit en què la directora subratlla el paper que juga l'Escola del Consum de Catalunya i els seus tallers itinerants sobre consum s'està fent una feina molt important, perquè si es comença pels petits, tot això després té una repercussió en la nostra societat futura. També s'ha fet molta, molta pedagogia eh, en tot el que han estat gremis, associacions, col·legis professionals, perquè pensem que des d'aquí també és molt important que les empreses coneguin eh, el que tenen que fer. L'Agència Catalana del Consum es posa a la vostra disposició a través de les seves oficines o al seu web i podeu accedir a tota la informació i l'assessorament necessari per afrontar les vostres situacions de consum amb les màximes garanties. I, com sempre, també podeu trucar al 012.